Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. Un total de 180 corredors van prendre part en la dotzena d'extrem en posta, penúltima prova puntuable per a la Challenger Ebrenca de BTT. En la modalitat ràl·li de 46 km i 1.000 metres de desnivell positiu, els guanyadors van ser Pau Romero en un temps de 2:04:32 i Cinta B2 en un crono de 2:35:52. Pel que fa a la modalitat sprint, prova de 26 km i 700 metres de desnivell, els vencedors van ser Carlos Franquet i Àngels Benaiges. Finalment, en e-bike, es van portar en el primer lloc Carlos Ripollès. Eva Cris Llobat, membre de l'organització, parla de la participació i de les novetats d'enguany. Aquest any tenim uns 180 participants entre les tres modalitats que fem i llavors el recorregut de la cursa, aquest any sí que la llarga ens ha canviat, perquè bueno, són uns 44 quilòmetres igual, però l'hem tingut que modificar, han de ser dues voltes pel recorregut curt, degut a que les pluges, últimes pluges que hem tingut per aquí al Montsià ens han danyat molt els terrenys i llavors no podem accedir segons quines senderes. Sí que també la cursa curta i la llarga, per tant, seran pràcticament iguales, el que passa que són dues voltes. No és tan atractiu, però realment val la pena. Per a sua part, Marc Fornós, regidor d'Esports d'Amposta, també es refereix a aquesta activitat esportiva. Bueno, com tots sabem, Amposta és una ciutat esportiva per excel·lència. Afortunadament tenim tots els caps de setmana replens d'activitat, tant a les instal·lacions esportives de la nostra ciutat, com en aquest cas no, a llocs ja no tan habituals a nivell esportiu, com és aquí a la finca del Cabiscol. És una activitat, és una cursa organitzada per l'entitat local Montbike, una entitat molt implicada, aquesta és la 12a edició, però sí que és veritat que està implicadíssima ja no en aquesta cursa de BTT, sinó en altres curses, de curses per muntanya, en triatlons. La propera i última prova de la Challenger Ebrenca serà l'emburgada Big Race, cita organitzada pel Club Ciclista Perelló.